Molt bona gent, benvinguts al canal, benvinguts a Ebre Gaming. I com veieu estem al Euro Truck Simulator 2 i farem un viatge de Gènova hasta Dijon, que portarem tonyina en llauna. Portarem este Volvo FH16, com podeu veure. I bé, anem cap a dins. Com podeu comprovar, porto el Track IR en funcionament. I vinga, iniciem ruta. Va, ficarem en automàtic, perquè si no tantes marxes en seqüencial és un rotllo. Va, hem de girar cap a l'esquerra. És una ruteta més aviat curta, són 196 quilòmetres, crec. Mira, podem mirar ara mateix. Sí, 196. I tenim 3 hores 10 minuts per arribar. A veure si puc canviar el display. Sí, sí. No sé per què collons me salta el neutral cada vegada que solto l'acelerador. Haurem de ficar-lo en manual. Venga. Este se queda quiet, sí. Venga, miren cap aquí. A diferència del primer vídeo que vaig fer a la presentació del canal, que era l'Eurotrack, tenia activat els retrovisors, com veieu ara que l'he activat. Perquè clar, no controles la dreta, però no està movent amb el ratolí, pues, ara amb el Track IR ho puc veure. Aprofitem per mirar per dins del camió. Aquí tenim les lliteres per descansar. Epa. Vinga. Menys mal que este camió té un bon parc motor i pots arrencar en cinquena, que seria la segona de, diguéssim, d'un canvi normal, A veure. Bueno. He iniciat este perfil, l'empresa se diu Transebre. Me sembla que existeix en realitat, crec. I bé, començarem de zero. Este Volvo no és propietat meva, sinó que estem fent treballs, diguéssim, random. Epa. Sí, estem fent les feines ràpides, vale? No tinc... Epa, la motillo. No tinc quartos suficients per comprar-me un camió, molt menys una nau. Bueno, nau tinc una, però no tinc per comprar-me un camió. I este perfil m'he creat per este canal. Lo faré servir única i exclusivament per gravar vídeos pel canal. Lo que sí que està clar que comencem de zero, On anem? Se m'ha fotut en neutral un altre cop. Aquí hi ha algo que no va bé. No tenia per què ficar-se en neutral cada vegada que aixeco el peu o que el trec de l'accelerador. Mira, estem entrant a França. A la France, a los infants de la patria. Los infants de... Epa! Així.
El color del camió em sembla a mi que és més lleig. Ai. En este perfil tinc activats només els mods del tràfic, els autobusos, les càrregues i un Renault, una tractora que és el Renault Range T, que l'he provat i, bueno, no, està bé, però no m'acaba d'agradar gaire. Què fas, motorista? No frenis. Mira, anem en direcció Dijon, que és on hem de portar esta càrrega de llaunes de tonyina. O lates d'atún. Una zona d'obres. Això que heu sentit és el retard, del camió. De moment sembla que anirem per carreteres secundàries. No... Es veu que no anirem per autopistes. M'agrada com sona este Volvo. Estic acostumat al Mercedes New Actros, que és bastant més silenciós que este. Si no m'ha importat la senyal, poc ha faltat, Bé, doncs com veieu, estic intentant pujar un vídeo com a mínim a la setmana al canal. Veig que de moment això no avança gaire, però a veure, és normal, no? Els començaments de tots els canals són durs. Perquè venia un cotxe per aquí. Aquí no ve ningú, no, vinga. I bé, jo de moment continuaré pujant vídeos, aunque a veure què tal. La meva intenció, ja ho vaig dir al primer vídeo, no és lucrar-me amb este canal, no. Ja sé que és bastant impossible i per tant el farem servir com un mes perdoneu, per la comunitat catalana de youtubers, a veure si entre tots la fem aixecar, que està una miqueta fluixa, i això no pot ser, nois, això no pot ser. Trobo que li falta una mica de potència en este Volvo. Tenia entès que era el més potent, però no. Vale, l'autobús en va cap a la dreta i nosaltres hem de continuar recte cap a Dijon. Adeu. Que el paso de voltes. No havia donat compte que anava ahí ja tallant injecció ahí, a tope. Bueno, com vaig cago en dena, no sé parlar ja. Com vam veure en l'altre vídeo, el de presentació del canal, que va ser amb este joc, este simulador, les vistes dels paisatges són absolutament espectaculars. Ojo, ojo. Hòstia! M'ha volgut derrapar, camió aquí. Mare que el va parir.
Retarder i baixa marxes espero que no és compatible. De gasoil, pel que veig, anem a meitat dipòsit, o sigui, tenim de sobres. Hòstia. Què collons fot este aquí parat? Que quasi no els mengem aquí a l'AGC este dels collons. Ara me l'estem consumint 78,8 litres al 100. Això no consumeix, no. Hòstia puta, noi. Si veieu l'hora, fica que són les 4:30 a la pantalleta del quadre d'instruments. Però no, és l'hora del joc, no és la real. Avui és diumenge. Diumenge crec que és. Bueno, és cap de setmana i és pel matí. Això segur. Hòstia, com ha creuat aquell, no? Ah, vale. Merda. Oh. Que tenia un stop, collons. Vale, puc passar? Sí, no? Podien avisar que hi havia un stop aquí. Hòstia. Mare de Déu, noi. Habernos matado. Se ha matado Paco. Vale, ja hem arribat a Dijon. Hòstia. Se m'ha fet curtet. Bueno, més que res, vau veure, suposo, el vídeo que vaig fer amb el Corsa ensenyant el track IR. Doncs bé, això és algo semblant, és... Bueno, no, semblant no, és començar... Intentaré començar una sèrie, farem... Espera que vaig a tota fava per aquí, no pot ser. La idea és fer créixer l'empresa, contractar treballadors i no me vull... Hòstia, pels pèls, Bueno, com veieu al retrovisor frontal, hi havia un metro i mig encara. Pues com us deia, la idea és fer créixer l'empresa, el Tensebre, i la farem única i exclusivament en directe, o sigui, en vídeos. Veureu sempre els moviments i els transports que faig. No hi haurà res fora de càmeres. Perquè fora de càmeres ja tinc l'altre perfil, que és el que faré servir. Què fica aquí, Fica FH16 per tot arreu, Aquí no sé què collons ha passat. Merda, no funciona el claxon, no l'he configurat. Però crec que estem aquí en una petita retenció. Crec que hi ha hagut un accident, perquè veig l'autobús i aquell tràiler d'allí davant. Bueno, i si no es moven, xics? Mireu, detrás del tràiler este que hi ha groc i blanc, l'autobús, hi ha allò que... Damunt de l'autobús veureu una coseta blanca que es mou. Allò és on tinc que anar. Però... Hòstia. Mira, farem una coseta. No sé què collons ha passat aquí. Crec que s'han fotut aquí una fava. Sí. S'han fotut una fava aquí el camió i l'autobús. Anirem a fer la volta la que estan creant aquí. Quin pollastre estan fotent aquí, tu. Mira quin tràfic. La que estan liant aquells dos. Això també és pel mod, que hi ha... Hòstia, no. És pel mod del tràfic.
Este mod el que fa és, segons l'hora i on estàs, crea més intensitat de tràfic o no. Vale, quan estàs arribant a una ciutat per l'autopista, diguéssim, hi ha més acumulació i sobretot als peatges de cotxes que si vas per entremig de ciutats. A veure, és que... Mireu on arriba la cua, Estan fotent un embús aquí de collons. Vinga, ens toca moure'ns. Espera, m'obriré una miqueta. Quieta aquell. Ui, hòstia, em menjo el cotxe. Vale, girem bé, perfecte. Espero que no es fiqui vermell un altre cop. Estem detrás de la nau on tenim que deixar el remolc. Vale, me sembla que ja... Ja s'han aclarit en els papers, aquells dos, i crec que ja... Ja viatjaré. Vale, tinc semàfor en verd. Sí, vale, bé. Vale, hem d'entrar aquí. Com veieu, el joc d'aparcament és el requadrament este blanc. A veure si fem una maniobra. A veure si no quedo malament i puc aparcar. A la primera, sense fer gaires històries. Ai, perdoneu, que volia treure això i m'he equivocat de botó. Vale, crec que era per aquí. Sí, veig allò blanc. Anem a adreçar una mica el remolc i el tràiler. Vale. On collons tinc que anar, que no el veig? On era? M'havia equivocat de marxa, anava avant en comptes d'enrere. Vale, en principi hauríem de començar a girar ja per aquí. Ah, sí, comencem. Ara no veig on tinc que anar. Ho he perdut, el punt. Això que surt és per fer l'aparcament automàtic, vale? No... Hòstia, mano. Ben torts, Bé, no us preocupeu, farem una petita maniobra. Vale, ara l'hem adreçat una mica. Adreçarem la cabina. Ai, sí. Com veieu, puc treure el cap per la finestra amb l'e-track. No, e-track no, track i R, perdó. Sempre... No sé per què li dic e-track. És track i R, no té més misteri. Bé, com veieu, he deixat el... Anem a fer una vista des de fora. El tràiler recte com una vela, impressionant. Bé, m'ha quedat una mica tort, però, hòstia. No tinc jo, per no tinc ni carnet per portar remolc. O sigui, cotxes amb remolc no he portat mai. Vinga, desconnectem el tràiler. Y, excelente, vale. Bé, ens quedem a meitat de nivell, com veieu aquí. Clar, has de començar, has de fer una petita entrega. Et donaran on te donen el magatzem. I bé, vale, com veieu, este és el mod del Renault que us deia, que ho tinc seleccionat. I de moment no el farem servir. Espero que ficarem... No puedes moverte libremente por el mundo perquè no... Veus? No em puc moure perquè com no tinc camió no puc fer res.
Bé, espero que us hagi agradat el vídeo. Si us agrada ja sabeu el que podeu fer, donar al like, podeu comentar i compartir, que sempre va bé, i ens veiem al pròxim vídeo. Adeu!